I així acaba el programa 2441 de la segona hora. Aquesta ha estat la seva última hora. Després d'11 temporades en antena, l'equip d'investigació que fa riure no tornarà a RAC1 un cop passi l'estiu. Com hem anat explicant els darrers dies, la segona hora no continua perquè aquest grup de comunicació i la nostra productora Minoria Absoluta ens han confiat un nou projecte, un repte professional majúscul que ens engresca i ens permetrà fer molta més ràdio i molt ben acompanyats. A partir del 2 de setembre ens podreu escoltar Despertant el País a la primera hora de RAC 105. Però no podem marxar de RAC1 sense fer una mirada enrere a les 11 temporades de la segona hora. 11 anys de les nostres vides que configuren un petit univers que ara s'extingeix. Una història on la vida personal i la professional s'hi han barrejat inevitablement. Les hem viscut de tots colors. Majoritàriament ens ho hem passat de conya amb vosaltres. Ens hem fet farts de riure. I també ens ha tocat patir i plorar. Però si us sembla bé, deixem els melodrames per les tardes de dissabte a Antena 3. Penso en tots els professionals que han passat per aquest programa i em sento enormement afortunat d'haver-hi treballat. Més enllà de fer un gran programa, el meu gran objectiu ha estat sempre comptar amb un equip que treballés de gust i en harmonia. És evident, i fins a cert punt comprensible, que no sempre ho he aconseguit, i demano disculpes a tots aquells i aquelles a qui he decebut o amb qui no he estat a l'alçada de les seves necessitats. Admiro totes les persones amb qui he treballat a la segona hora perquè per mi és bàsic treballar des de l'admiració i mai des de la superioritat o la prepotència. Amb la majoria de vosaltres espero retrobar-me tan aviat com sigui possible, a d'altres us enyoraré per sempre. Ara ens toca acomiadar-nos de RAC1, aquesta emissora on sempre hem treballat amb llibertat d'expressió i de creativitat. La segona hora va ocupar una franja horària desèrtica d'audiència, descuidada de la programació, i la deixem convertida en el 6è programa més escoltat del país i un dels xerts més aclaparadors del mercat radiofònic. Ens precedeixen titans de la comunicació i això ens ha favorit, sens dubte. Però els oients no sou idiotes. Després de 12 anys batent rècords, disculpeu la immodèstia de creure que algun mèrit hi tindrem. Marxem amb la satisfacció d'haver fet el programa que volíem i d'haver complert molts dels nostres somnis a RAC1. Amb vosaltres hem celebrat 5 precampanades, 2 castanyades zombis, hem creat la coral Do Happy Day, tot per amor a l'art, sense cobrar-ho i només per les ganes de trobar-nos amb vosaltres i compartir l'alegria de fer comunitat a través de la ràdio. Més proeses. Ens han denunciat la bona gent de Ciutadans, se'ns ha amenaçat de querellar una farmacèutica internacional, hem rodat musicals, tràilers de pel·lícules i hem aparegut en un videoclip de Kinder Malo i Pin Flaco. Què més podem demanar? Deixo pel final el més important. L'agraïment a tots els oients de la segona hora que ens heu acompanyat fins aquí. Els que hi sou des del primer dia i els que ens vau descobrir la setmana passada. Sense vosaltres no hauríem passat del 2010. Gràcies per la vostra fidelitat, complicitat, comprensió i per desbordar-nos amb missatges de comiat i gifs catxondos. No us oblidarem mai. Gràcies per ser una audiència de primera i ara sí, brindeu que aquest any és l'últim i perquè la segona hora gairebé ja no existeix.